al café con leche, cappuccino, con la nata, chocolate dello rico. Vaca loca, vaca loca. 1, 2, 3, ya no me beso. Soy el gato siamés. ¿Qué tal, ladies and gentlemen? Muy buenas noches. Hola, buenas noches a todo el mundo. Iau, mira, el pato passa. Iova. Se'n va banyar una mica, fent una mica de res de fora, un cap fluix, una banyadeta a la piscina per fer, doncs, una mica d'allò, doncs, una mica de brasa. Iau. Això mateix. Què tal, ladies and gentlemen? Què tal, ladies and gentlemen? Benvinguts a la Xufla Loca. Este concurso que empezamos esta noche aquí, en este canal tan xuflador de la pradera. Un de ser bebès, soy el gato siamès. Escolteu, nens i nenes, tenim molts premis dels bons, tenim marxandatge del bo i tomacarro de bo. Per què? Doncs perquè tenim, per tots vostès, pel qui encerti, una pregunteta molt fàcil trucant-me al 806 40 44 4. Això mateix, el que em truqui aquest número de telèfon, aquest telèfon number in the living to the Sundays, tiene muchos premios per poder fer, doncs, una mica de... Com truqui i em digui, què tal, Germán? Buenas noches. Això mateix. Doncs com truqui i em digui la resposta tan senzilla aquesta pregunta, que és molt senzilleta, doncs encertarà un premi estupend. Perquè tenim per tots vostès, per vostè, la senyora que està doncs allà, i la dupla, prenent el sol a la terrasseta, per la senyora que està cosint, per la que està ballant sardanes a la placeta, tota aquesta gent té molts premis en aquest concurs de la Xufla. Per què? Doncs perquè tenim, per començar, ladies and gentlemen, grans i petits, marxandatge al bo. Marxandatge al bo perquè tenim per tots vostès un batidor cappuccino para la niña i el niño. Batidor cappuccino tenim també per tots nosaltres una sandwichera per fer uns bons sàndwich de jamón i queso. Jamón i queso. I què és lo que le pongo? Al sandwichito le pongo la manteca, li poso el sandwichet, li poso una miqueta de bon formatget i el tapem, posem la tapeta, el posem a coure. Que bo, recte i fo, recte petit, el sandwichet de cantonet. Iau, fumligàs, sandwich loco, vaca loca. Això mateix, tenim un bon sandwich de sandwichera, una bona sandwichera per fer jamón i quès. També tenim, doncs, un telèfon, un iPhone per tots vostès, pel que m'encerti una pregunta molt fàcil, és allò de... Senzillíssim. Mi prima Ibi zarpó a un lugar que ya he dicho. Xupat. Està xumat, això, nen? Està més xumat que un cubatilla. Doncs això mateix. El que m'encerti aquesta pregunta de mi prima Ibi zarpó volando a Mallorca voy in the living to the night. Això mateix. Doncs el que m'encerti aquesta pregunteta facilíssima de mi prima Ibi zarpó a un lugar que he dicho, se'ns emporta aquests premis meravellosos. Què heu de fer? Doncs molt fàcil, trucar al telèfon number que he dit abans i sembla ser que tenim la primera trucada calling in the living to the Sundays. Buenas noches, bona nit. Hola, buenas noches. Amb qui parlem? Pepi. Hola, nena. Buenas noches, nena. D'on me truques, guapa? De Hospitalet de Llobregat. ¿D'Hospitalet, nena? Sí. ¿Qué tal? ¿Cómo te llamas? Pepi, ya lo he dicho antes, coño. Pepi, home, nena. ¿Qué tal, Pepi? Vamos a ver. Bien. ¿Te sabes esta preguntita para un niño para la niña que te acabo de hacer? Mi prima Ibi zarpó a un lugar que he dicho. Málaga. No, nena. No es Málaga, nena. Oh, que de gusto. Oh, nena. Oh, que de ¿Y ahora qué hem de gusto. fer, nena? No sé. No te puedo dar el premio, nena. Oh, Què farem ara, nena? Oh, no sé. A la cara quan morirem, Això mateix, Sí. Nena, doncs ho sento molt, em sap molt de greu. Oh. I no et puc donar el premi, em sap molt greu, nena. Ay. Llámanos otra vez, guapísima. No, que muy y caro. nos vemos pronto. No, que muy caro. Que som i la música. Això mateix. Casa aquí, casa allà. Marxandatge, bacà. Tenim la següent trucada. Hola, buenas noches. Bona nit. Hola, ¿cómo te llamas? Asunción. Asunción. ¿Qué tal, Asunción guapa? Sí. ¿Sabes dónde es este sitio que te he dicho? Mi prima Ibi zarpó a un lugar que ya he dicho, soy un bicho, garrapata, soy un poco cucaracha. ¿Lo sabes o no lo sabes, nena? Ibiza.
ver, ¿dónde has dicho? Ibiza. ¡Nena! Te acabas de llevar merchandise del bueno, ¿eh? ¿Ah? Te acabas de llevar una freidora Oh. y luego dumba. ¿Qué tal, nena? ¿Contenta? No. ¿Qué vas a freír aquí? Un poco de lo que sería un poco de unas pataticas para el niño Valeria. No. Colesterol. Oh, vamos a ser un poco flamenquines. Flamenquín, soy el flamenquín. He venido un poquito colocado y mareado. Flamenquín, flamenquín. És la flauta de Pernil Dolç. Jo, em veig un flamenquina. Això mateix. Que bons que són els flamenquins, nens? Són com uns canelons, però una mica més xufladors. Això mateix. I es posa aquí la cartutxera, cartutxera. Això mateix. Es posa aquí el flamenquín, que allò és llava. Llavors, que gastar somatolina cosmètic, que allò no t'ho fon, La grassa del flamenquín és un poco el pato libanès. Iau. Molt bé, doncs escolta, nena, t'emportes aquest premi i, ladies and gentlemen, em sap molt greu, ladies and gentlemen, però és molt tard i hem d'acabar el nostre concurs. Moltes gràcies, senyores i senyors, i ens veiem la setmana que ve. Sobre la música! Això mateix. Adéu-siau. Adéu!